remors de batalla. Bels de rebel·lia, clams de lluita, Jocs de Trons. Paisatges mutilats. Homes i dones sense rostre. Exèrcits uniformats. Ni pa, ni pau, ni justícia. Jocs de poder. Avui, qualsevol teologia o qualsevol ideologia defensa la dualitat i amb ella la confrontació i la guerra entre les persones. La batalla de les cultures. Jocs de religions. Ciutats plenes de carrers, orfes de persones, espais buits, remors de productivitat, civilitzacions del mercantilisme, postmodernitat desesperançada, viure sense por, sense pertorbacions, sense dolor, ni camí, ni mort, ni ignorància. Una persona viu de la saviesa perfecta, sense pertorbacions de la ment, sense impediments i, per tant, sense por. Ulls que tresquen paratges condormits dins la memòria de cadascun de nosaltres. Paratges urbans que esdevenen paisatges plens i buits, buits i plens. Aigua infinita que dins la penombra esdevé veritat. Veritat que sona diferent, primitiva, escartada. Veritat que fa volar la imaginació enllà la muntanya dels somnis improbables, impossibles, inevitables. Paisatges abruptes, com els roquissars del far que les ones rapinyen amb força de tempesta.
que dibuixen dins la mà negra els nostres llinatges indígenes. Pedres enlairades des del fons submarins configuren el llit on Déu hi dorm en silenci, quiet, a punt. Mots, silents, subtils, discrets. Paraules que abasten des de la tendresa profunda i sàvia, humana, genuïna, singular, fins al vol d'aquest esbart de pelicans. Vol que ressona com una ressenya sobre el temps. Ales harmòniques en la llum, una llum que mai no s'apaga. Batecs que ressonen a favor de la pau. Les remors ara són silencis minúsculs. Silencis i paraules. Sons i músiques a la recerca de l'aigua infinita, a la recerca de la naturalesa essencial. Aquella que brolla d'un pou no excavat, d'una font que no mana. Viure, simplement. Ésser, simplement. Estimar, simplement.